coses més pobres que el tema de basures que més reciclem i ho fem. Ja portem ja des de fa molts anys en campanyes en Arabogues de tots els temes de residus, que sí que són dels més efectius. Ara bé, tema enllumenat, possiblement una de les coses que enllumenat, llum, electricitat, estalvi energètic, el que més ens feia falta. Llavors, vull explicar dues coses com a exemples. Les noves tarifes que han sortit ara de les tarifes noves que pots acoplar-te a un tipus de companyia o un altre. Nosaltres, per exemple, a l'Ajuntament, tot el que és l'enllumenat, vam canviar fa uns quants anys les bombilles que eren de molts debats, de mercuri, a les de sodi, vam reduir la potència, i llavors ara mateix en els quadres han pogut reduir la potència total. Han contractat menys potència i us han ahorrat, perquè us fes una idea, al voltant de 20.000 euros de tots els quadres de tot l'enllumenat. Hosti, això, 20.000 euros que ara avui en dia te puguis disminuir el gasto, doncs tot això... És que ja no hi ha una economia verda, dir, escolta, és que això sempre fan economies verdes, no? És que realment és economia directament. I a les cases li diuen ell també. Jo a casa m'he canviat, he ficat doble finestra, perquè una m'adona de cara a vent, i la sensació de clima ha sigut bèstia. Per tant, Josep Formador, especialista en tots aquests temes, inclús treballa en les empreses que hi ha al territori que es diu Cresol, que fa en aquest cas assessorament. Nosaltres també ho fem projectes de plaques solars, que també tenim plaques solars tèrmiques, plaques solars de fotovoltaiques. Que he fet aquí n'hi ha. Aquí de la casa n'hi ha. I per tant, millor que per explicar-vos totes aquestes cosetes, doncs ho deixem ja. El primer tros és de general, una mica conèixer les energies. Suposo que tothom deu estar més que al cap del carrer, perquè normalment la gent que ve sempre són els que ja s'ho han llegit a casa, de si energia renovable o no renovable quina és i tal, no? Suposo que sigui renovable no vol dir que no tingui impacte, eh? Vull dir, a veure, renovable vol dir que és renovable, que és que l'estem agafant en flux, que no està acumulada, però no vol dir que sigui com ecològicament correcta o no implica que sempre sigui ecològicament correcta. I les no renovables, doncs les que les gastem més ràpid que la natura les crea. No té més. Aquí he ficat un parell de definicions, això és per si algú a l'arribar...